Passaríem ara al grup socialista. Té la paraula la senyora Marta Moreta. Gràcies, presidenta. No, només dir el que ja s'ha dit. Nosaltres pensem que els prefix 902 i el 012 no poden tenir cap cost addicional a altres canals d'accés. No pot ser que un ciutadà se'n vagi a una oficina per demanar una informació i tingui un cost zero i, en canvi, quan utilitzi aquests prefix, doncs, a més tingui un cost addicional o, quan s'utilitza la pàgina web, no en tingui ni un. Per tant, nosaltres el que pensem és que els ciutadans, que ja són molt espavilats i ja ho han vist, que aquests telèfons se'ls cobra un cost addicional i per tant els utilitzen cada vegada menys, el que han de fer és no utilitzar-los. I el que nosaltres aquí diem és que el que s'hauria de fer és abolir aquests telèfons de cost addicional i per tant deixar-los de fer servir. Les administracions públiques han de tenir telèfons gratuïts per als ciutadans, igual que donen prestacions d'informacions gratuïtes a altres serveis que són gratuïts i per tant no es pot tenir telèfons que a més tinguin aquests costos addicionals. En quant al tema de que la Generalitat, la resposta diu que no tenim pressupostos, doncs la resposta, el que podríem fer és aquesta, precisament, deixar d'utilitzar aquests telèfons, aquests prefix d'aquests telèfons que tenen costos addicionals. O sigui que la solució és fàcil i no requereix de més pressupostos per poder-ho solucionar. La informació pública no pot ser objecte d'una contraprestació econòmica, això està claríssim. I també està clar, com deia el síndic, que els operadors de telefonia han d'incloure a les seves ofertes tota la tarifa plana i per tant és important de tenir-ho en compte. Ho deixaria aquí, gràcies. Gràcies, diputada.